Bé, bon dia a tots. Moltes gràcies per la vostra assistència i jo també, per començar una miqueta unes paraules introductòries, quan m'ho va proposar en Jaime, tot aquest tema del cicle dedicat a la misericòrdia, Sant Jubilar, jo vaig pensar, vaig proposar el tema de, en aquest cas, explicar un poquet els orígens, l'evolució, la història, en definitiva, d'una institució, en aquest cas educativa, com és Mater Misericordiae, de la qual jo ja havia fet una investigació durant el curs passat i part de l'anterior, per publicar, en aquest cas, un llibre commemoratiu del seu 50 aniversari. Per tant, aprofitant tot aquest material, en aquest cas de recerca històrica, podem dir que és història de l'Església, és història de l'educació, jo vaig plantejar, donar a conèixer aquesta recerca i sobretot perquè pens que Mater Misericordiae, com a institució, com a organització, és un bon exemple, podríem dir que és el rostre humà de la misericòrdia de Déu. És a dir, la misericòrdia de Déu no és una cosa abstracta, sinó que és una cosa que se materialitza i s'ha de dur a terme aquí a la Terra. No hem de pensar només en el cel, sinó en la Terra, que crec que és allà on estem. Per tant, vaig pensar que podíem conjugar les dues coses. També vull agrair la presència d'en Mateu, que normalment són professors d'aquí. En Mateu Perelló, per qui no el coneixeu, és el director pedagògic de Mater Misericordiae. Per tant, també agrair la seva presència i també, si vols intervenir, pots intervenir igual que qualsevol. Bé, dit això, fet un poc d'aquesta introducció, jo m'agradaria plantejar un poc, en primer lloc, què és Mater. Mater, com a organització, podem dir que és una entitat del tercer sector, però que la seva fundació, la seva essència, el seu bessó, és la congregació de les germanes franciscanes Filles de la Misericòrdia. Per tant, el punt de partida hem de tenir en compte que és aquest. Jo aquí en aquesta fotografia vos he volgut posar el moment fundacional de la congregació. Això és el convent, l'església i convent de Pina, que és l'origen, ara fa 160 anys, per cert, de la congregació de les germanes franciscanes Filles de la Misericòrdia. Per què ho he volgut dir? Ho he volgut dir perquè, analitzant un poquet el carisma de la congregació, veiem que se mou entorn a dos pivots. Un pivot és la sanitat i l'altre és l'educació. I Mater, precisament, és una síntesi de tots dos. Per tant, jo crec que ho hem de situar dins aquest context, en aquest cas d'una congregació religiosa, amb una història de 160 anys, una història marcada precisament pel compromís amb aquells sectors i aquelles localitats, llogarets, pobles de Mallorca, més desafavorits o més desatesos des del punt de vista sanitari, des del punt de vista educatiu, i, per tant, és una congregació que sempre la seva aposta ha estat donar resposta en aquestes situacions. Des de la segona meitat del XIX i fins a arribar als nostres dies. Pot ser a vegades de plantejaments propis del catolicisme social del segle XIX, que eren bàsicament de criteris de beneficència, caritat, o sobretot a partir dels anys 60 del segle XX, a partir d'una resposta, en aquest cas, de transformació, de reforma social, però, en definitiva, són respostes és a dir, de fets, de la justícia social, que jo entenc que és el que és la misericòrdia, entesa com a justícia social, com a compromís en la transformació de la societat, de les persones, dels barris, de les escoles, etc. Per tant, jo volia partir d'aquest punt de vista de Mater com a síntesi de, per una banda, educació i, per una altra banda, resposta sanitària. També Mater, direu això que fa aquí, no? Un poc. Mater també, jo crec que ha fet una trajectòria de 52 anys ara,
on precisament ha estat ha estat impulsor de el que podríem dir la transformació, la percepció social de la discapacitat. Aquí entenc discapacitat des del punt de vista discapacitat intel·lectual, discapacitat física, sensorial, etc. És a dir, la feina que ha fet per, primer, transformar les persones o reforçar l'autoestima d'un col·lectiu que al moment donat era, sobretot quan va néixer Mater en els anys 60, era pràcticament invisible des del punt de vista social, de dir, reforçar aquesta autoestima perquè la dignitat de la pròpia persona, famílies, els mateixos usuaris, encara que aquesta paraula no m'agrada gaire, però bueno, ho direm així, i després, lògicament, l'entorn, el propi entorn. És a dir, anar transformant des de, podem dir, un objecte, entre cometes, feo, invisible, a un objecte, evidentment, reforçat en l'autoestima, guapo, que té una repercussió dins la pròpia societat, i per tant se fan feines, se fan accions perquè aquesta consideració social se vagi, entre cometes, normalitzant. Per tant, jo crec que si mirant l'evolució de Mater, i això sempre fet des del compromís, ja dic, per la justícia social i sobretot per la transformació de les persones que ho estan visquent. Jo crec que això és un altre punt que crec que és clau. Això també ho entroncaríem, o ho voldria relacionar, amb les dues grans qüestions que avui en dia són fonamentals de la història, segons, en aquest cas, utilitzant l'Evangeli Gaudium del papa Francesc I. Jo crec que ell va assenyalar dues qüestions claus. Una que és inclusió social dels pobres, clar, entès pobres en el sentit de petits, de minories, de col·lectius vulnerables, i, lògicament, l'altra línia, que aquí no hi entraré, que és la pau i el diàleg social. Jo faria èmfasi en aquesta primera. És a dir, jo crec que l'acció, la raó de ser de Mater Misericòrdia, com a institució educativa, és precisament aquesta, és aconseguir la inclusió social d'aquest col·lectiu, en aquest cas, podem dir, més vulnerable o que necessita més suports, tant des del punt de vista professional, des del punt de vista social, etc. I partint sobretot d'aquesta idea, de la idea que la diferència és indiferent. El fet de ser diferent, les persones, ho han de veure com una cosa absolutament normal. I per tant aquest és el camí que institucions, no només Mater, després veurem un poc el context, sinó que institucions com Mater han fet feina, estan fent feina i supos que hi seguiran fent feina. Això seria un poquet l'idea per emmarcar el tema. La meva exposició, perquè ens facem una idea del que ha estat, de manera molt resumida, el que ha estat l'evolució d'aquests 50 anys, ho he dividit jo en quatre parts, en quatre apartats. És a dir, una primera que seria la gestació, les primeres passes, sobretot des dels anys 60, que és el moment en què la gesta s'impulsa fins als anys 80, una segona part, un segon capítol dedicat als anys 80, la dècada dels 80, que podem dir que és el moment on se produeix o se va cap a una integració i normalització de la discapacitat, tant des del punt de vista social com des del punt de vista dins del sistema educatiu. En tercer, tot el que seria els anys 90, on ja se planteja un model, després ja ho anirem explicant, multidimensional de la discapacitat, i finalment el segle XXI, que realment és aconseguir, crec que n'hem parlat abans, l'educació inclusiva i sobretot l'autodeterminació del mateix col·lectiu. Per tant, què ha fet Mater dins cada un d'aquests períodes on podem incloure tant el context educatiu, context social, context econòmic, context internacional i sobretot a nivell des punt de vista legislatiu amb aquesta matèria. Jo voldria començar, anem un poquet per parts. La primera, he volgut començar amb una cita de l'Evangeli. Tot allò que feis el més petit dels meus germans, a mi m'ho feis.
Per què l'he volgut dur? Per què l'he volgut posar? L'he volgut posar perquè, primer de tot, crec que resumeix perfectament el que ha mogut, en aquest cas, a la congregació, a les germanes franciscanes de Fills de la Misericòrdia, a posar en marxa no només aquest projecte, sinó la seva raó de ser. També ho he volgut posar perquè és la frase que està col·locada, o que se va col·locar la primera pedra del centre, que se va fer, o se va fer l'acte d'inauguració, la col·locació de la primera pedra el dia 8 d'octubre de 1961. Per tant, seria el punt de partida de la construcció material de l'obra. Per això he volgut, i crec que resumeix perfectament l'esperit d'aquesta entitat. Ara bé, també hem de tenir en compte, en el moment en què neix l'entitat, diversos contextos, que són, per una banda, l'Església Universal, l'Església a l'estat espanyol i l'Església diocesana. Jo crec que estan visquent, penseu que la Mater se va inaugurar dia 25 d'octubre de 1964, es projecta dins el que és el Consell General de la Congregació, s'està coguent a final de l'any 50, 59, 1960, per tant, allà hi ha tot un caliu que propiciarà aquest naixement, aquest sorgiment, aquesta eclosió, però estem parlant d'una església que ha canviat. Una església que està en procés de transformació, en procés de canvi. Penseu que som en els anys en ple Concili Vaticà II. El Concili Vaticà II suposa, resumint, una nova forma d'estar l'església dins el món, però una església dins el món. Per tant, això també suposarà transformacions, no només a l'església, evidentment, diocesana, sinó també a les pròpies congregacions. Després en parlarem, de la congregació. Però dins l'Església Universal, i sobretot se planteja una cosa que crec que és important, que és el compromís temporal. El compromís temporal no només de les congregacions, no només dels sacerdots, per tant, de la jerarquia, sinó també dels seglars o dels laics. Per tant, reforçar aquesta presència, jo crec que en definitiva explica no només aquesta obra, sinó el fet de servir com a espoleta perquè molts moviments, associacions, entitats que formen part d'una església molt plural, molt polièdrica, puguin anar fent la seva feina. Dins l'estat espanyol ens trobàvem en una situació, no hi vull entrar perquè si no seria un altre tema, però ens trobàvem en una situació on hi ha tota una sèrie de vinculacions o de vincles amb el que és la política en aquells moments i sobretot un canvi d'orientació. Penseu que els anys 40, els anys 50 són el moment de major efervescència del nacionalcatolicisme, un nacionalcatolicisme on hi ha una relació clara entre Església i Estat, però hem de tenir en compte una cosa important, que és la presència dins el món educatiu de les congregacions, en aquest cas, o de l'Església en general. Aquesta presència, a vegades, fins i tot en règim monopolístic, també explica moltes coses. També implica, sobretot, la possibilitat de dur a terme projectes, les majors facilitats per dur a terme segons quin tipus de projectes, entre ells escoles, organitzacions, entitats, per dir del tercer sector, avui en dia dirien tercer sector. Per tant, això també seria una línia en la qual avançar. També hi ha canvis econòmics. També hi ha canvis econòmics que també propiciaran aquesta nova perspectiva. Penseu en el creixement de les ciutats. El cas de Palma, després ho veurem, però les ciutats creixen, les barriades perifèriques creixen i l'Església donarà resposta o intentarà donar una resposta a aquestes necessitats, a aquestes noves necessitats que van sorgint, se van articulant, etc. No hi entrarem perquè si no acabaríem. Però jo crec que dins aquesta perspectiva és on hem de situar Mater. Mater neix, clar, evidentment estan xerrant de Mallorca, una barriada com el Son Gotleu, és una barriada que jo diria que però jo dic que creix i se comença a desenvolupar en el mateix moment en què també neix Mater. Neix Mater i crec que Mater també ajuda
a vertebrar i donar cohesió, és a dir, també fa barri. En quin sentit ho dic? Ho dic en el sentit que ens trobam amb una barriada que rep una forta onada d'immigració, és el moment del boom turístic, i ja dic que si miram un poquet les iniciatives que du a terme Mater, no s'entenen sense tenir en compte el creixement i la transformació del barri. Des del mateix alumnat i des dels serveis que des de Mater s'aniran oferint no només en el propi alumnat, sinó també extensiu a les escoles. Estic pensant, per exemple, en el servei de logopèdia, que se crearà ja des de l'any 1977 i que va durar bastant d'anys i que s'oferia, en aquest cas, a tot el barri. Ho dic perquè jo crec que hem de veure no només Mater com una institució tancada en si mateix, sinó com una institució vertebradora, però que intenta donar respostes a unes mancances socials, unes mancances possiblement sanitaris, socials, que el barri no té. Són demandes que al final després les associacions de veïns també a poc a poc aniran aconseguint, però estan xerrant dels anys 60, no la mateixa dels anys 60 que xerrar del segle XXI, que ja és molt distint. Però jo crec que això ens explica un poc d'aquest context. Després hem de tenir en compte un altre context, que és la història de l'educació especial. La història de l'educació especial o fins i tot un poc més ample, història de la discapacitat. Hem de tenir en compte que a nivell d'estat espanyol, la història de l'educació especial, pràcticament les iniciatives que existien anteriors en els anys 60, o per posar una data, anteriors a la llei de reforma, a la llei de general d'educació de l'any 70, pràcticament feien referència només a aquelles discapacitats sensorials. Sensorials o, en aquest cas, diríem, físics. La discapacitat intel·lectual, jo crec que no està bé dir psíquic ara, perquè crec que és millor dir intel·lectual, no pràcticament ni estava contemplada. No se contemplava ni a nivell administratiu, ni tampoc hi havia, en aquest cas, associacions o entitats que fessin ressò. Per tant, el moviment associatiu que se genera, estic xerrant d'Espanya, el moviment associatiu que se genera a partir dels anys 60, final dels 50 i 60, jo crec que és fonamental, i aquests moviments associatius estan encapçalats per les associacions de pares. Associacions de pares i mares que mouen, que són els primers interessats en moure el tema, i després la resposta, possiblement, en aquest cas també d'institucions i també de congregacions religioses. Per exemple, estic pensant que aquí també vam tenir un exemple, del qual també veu Mater, que són la congregació dels hospitalaris de Sant Joan de Déu, de l'Hospital de Sant Joan de Déu, els hospitalaris, que són pioners en la creació de hospitals, però també dins d'aquest hospital no només hi ha una funció sanitària, sinó que també són conscients i de ben aviat, sobretot a final dels 50 i principi dels 60, ja incorporaran el que és l'educació especial dins les pròpies institucions. Això ho veuen d'exemples europeus. Penseu que l'Hospitalari de Sant Joan de Déu és una congregació que està escampada per diferents ciutats europees i posaran en marxa tots aquests projectes que després seran incorporats aquí a Espanya. A Mallorca tenim el cas de l'Hospital de Sant Joan de Déu, on existia, en aquest cas, una escola, en aquest cas d'educació especial, per nins. Mater neix, un moment on no hi ha coeducació, neix com a escola, en aquest cas, per nines. Per tant, aquí tindríem, però fixeu-vos que respon a un moviment associatiu o a un moviment congregacional. Un quart element a nivell de context, crec que és important, és la pròpia evolució de la congregació de les franciscanes Filles de la Misericòrdia. Penseu que a la postguerra, la congregació viu, podem dir, quan dic postguerra, dic de l'any 39, fins als anys 60, viu un període de màxima expansió, un període d'expansió en aquest cas de fundacions a la península, fundacions en aquest cas fora d'Espanya. Per tant, és un procés d'ampliació, però també viu moments de transformació interna, sobretot a partir de final dels 50 i en els anys 60. Això significa, en certa manera, diversificar el que diríem les tasques d'apostolat, és a dir, donar resposta en aquest cas a el que m'està demanant la societat.
És a dir, aquella resposta fet des de la misericòrdia, des de la justícia i des de la transformació, des del compromís. Per exemple, tot el que serà la resposta que se donarà aquí, sense anar més en fora, a Mallorca, a la immigració, en el turisme. De fet, l'any 71 creem Comunitat a Peguera per donar resposta a aquesta situació. L'ampliació d'escoles. També hem de tenir en compte que l'educació, a partir dels anys 60, les germanes franciscanes apostaran per l'educació. No tant dels parvularis, que és el que havia estat en els seus orígens, les primeres lletres, ja des del segle XIX, sinó anar cap a l'educació primària i l'educació secundària. Per tant, aquí hi ha un procés de canvi amb el que és l'atenció, diversificar el que són els públics, entre cometes. Per tant, jo crec que entraria dins aquest context claríssim. Clar, també hem de tenir en compte, i dins aquest context neix Mater. Mater neix precisament en aquest moment de màxima expansió, però també de redefinició i sobretot per donar resposta en aquesta nova necessitat. Diverses qüestions molt breus. Neix, hem de tenir en compte que neix com a sanatori-escola. Això ja implica, fixeu-vos els dos noms, sanatori, sanitat, escola, educació, i sobretot per donar resposta, en aquest cas, a un col·lectiu totalment invisible, invisibilitzat, on les institucions, la societat civil o les institucions polítiques o l'administració no hi dona o no hi donava cap tipus de resposta, però que era una realitat. Per tant, la realitat m'està interpel·lant. Dic sanatori perquè sobretot els primers anys de vida fa referència o se fa èmfasi en una qüestió que és la mèdica, la rehabilitació. I la pregunta és, què passa amb totes aquelles persones que no tenen curació, no tenen rehabilitació? A partir d'aquí és quan entraria el tema d'escola, el tema d'educació. És a dir, molt bé, no els poden curar des del punt de vista, diguem-ne, mèdic, però sí que els podem educar. Parteix de la idea que tot ésser humà és educable. Tingui les condicions que tingui. Jo crec que això és un punt de partida fonamental. Sobretot perquè no parteix de la idea d'una educació competitiva, de la competició, de comparar, d'una cursa per veure qui és millor, sinó des d'un principi bàsic que és l'emulació, l'imitació i també respectant els ritmes d'aprenentatge. Que jo crec que això és... I des de ben començament ja se fa èmfasi en aquesta qüestió. Per tant, això seria aquests primers anys que és sanatori-escola, i a partir de 1967 sí que se convertirà també en un centre educatiu, en un règim de coeducació. Per tant, hi haurà nins i nines. Aquí sí que entraríem, evidentment, fruit dels canvis, en aquest cas legislatius, i canvis que no hi entrem ara. Molt bé, què hem de tenir en compte en aquests anys? O més que res per tenir una radiografia de lo que va passant. Crec que sobretot els primers anys, els primers 5-10 anys, se produeix, jo diria, un equilibri entre voluntarisme, és a dir, la idea de dir, és una actitud, des de la pròpia congregació, hem de tenir en compte que la presència de les germanes franciscanes és bàsica en aquests anys. Bàsica, dic, la presència física, i d'estirar el carro. No vull ara personalitzar ni dir noms perquè si no avorriríem. És vera que a mesura que la institució se va desenvolupant, la presència de les germanes ha anat disminuint. És a dir, és un poquet la pròpia evolució de la congregació també que ho he explicat, però no hi vull entrar ara. Per tant, començam amb un equilibri en aquest cas entre voluntarisme, voluntat, alerta, però també professionalització, perquè pensar una cosa fonamental dins la pròpia història de la congregació, i és la formació de les germanes, tant des del punt de vista, evidentment, sanitari, que això ja ho tenien abans, fins i tot abans de la guerra, el tema de fer feina a hospitals, la fisioteràpia, i després també la formació en pedagogia, que jo crec que això explicaria, a dir, moltes de les germanes de cada vegada, durant els anys 50, 60, se formen
Se formen, se professionalitzen per poder donar aquesta resposta. Jo crec que això és una lectura de la realitat. Parteix d'un compromís desinteressat, un compromís social, però s'ha de donar una resposta professional. Si no, no tindria cap sentit. Però, bueno, és aquests anys on se juga amb aquest equilibri. Un altre element és la Llei General d'Educació. La Llei General d'Educació de 1970 també és la primera vegada a Espanya que des del punt de vista legislatiu se parla d'educació especial. No entraré en tema de legislació perquè tampoc és el meu tema, però crec que s'ha de tenir en compte perquè ens està dient que se pot fer, fins a on se pot arribar. A vegades queda com a paper banyat, tots sabem que les lleis moltes vegades se compleixen, no se desenvolupen, però sí que se contempla l'educació especial, sobretot des de dues òptiques. És a dir, el que són els centres, els propis centres que tinguin o que tenen un currículum propi, però després també ja se contempla la transició, és a dir, aules de transició dins les escoles ordinàries. Una altra cosa és que se puguin dur a terme o no. Això és distint. Però jo crec que això és important tenir-ho en compte i marca l'evolució del propi centre. Mater, evidentment, en convenis amb el Ministeri d'Educació, pensam que ja neix com un centre concertat, és com a través del Ministeri d'Educació, després serà Conselleria, i ha anat passant per diferents fases. Molt ràpidament augmentarà l'alumnat. Jo crec que des de les primeres 12 alumnes que varen començar a 1964, el curs 64-65, fins a arribar més o manco 250 persones ateses a final dels anys 70, concretament a 1979. Per tant, de totes maneres, també hem de dir una altra cosa. Mater no se queda només amb educació i rehabilitació, que són poquetes punts de partida, sinó que diversificarà els seus serveis. Diversificar en àrees, en departaments, el departament de psicologia. Jo crec que això dona mostra de la voluntat de professionalització i sobretot d'estar al dia de tots els avanços psicològics que hi ha, perquè, clar, penseu que Mater fa una transformació que va un poquet compassada amb el que està passant a tota Europa, o a tot el món, amb aquesta dinàmica, que és el fet de considerar la discapacitat no des del model del dèficit, per tant, si tu parteixes del dèficit, no podràs seguir, sinó a partir d'un model basat en els suports. És a dir, que aquella persona té tota una sèrie de condicionants, poden ser intel·lectuals, poden ser socials, però amb suports allò se poden rompre barreres, se poden fer persones, se poden construir persones. Per tant, si parlem de l'àrea de psicologia, el tema ocupacional, que això també és un altre tema transversal que s'ha anat diversificant, professionalitzant, etc., després ho veurem, la logopèdia, la foniatria, és a dir, tota una sèrie d'àrees, departaments en aquell moment, avui en dia àrees, que permeten el desenvolupament integral. Fixeu-vos que se parteix sempre des d'una voluntat, jo diria que des de la pedagogia terapèutica. Penseu que la pedagogia terapèutica s'ha introduït a Espanya precisament dins l'educació especial pels hospitalaris de Sant Joan de Déu, és a dir, a nivell de tractament, i després s'anirà interioritzant com una cosa. Penseu que el primer mestre, la primera promoció de mestres en pedagogia terapèutica serà a l'escola normal, l'escola magisteri de Madrid, en 1965, i a través d'un decret. És a dir, què vol dir això? Que a poc aquestes novetats de psicologia, pedagogia, tot això se va incorporant i se va professionalitzant. Bàsicament, aquests són els 6 departaments que hi havia a final dels anys 70 i que seguiran funcionant amb canvis de noms, amb diversificació, se canvia la reestructura, però bàsicament són les feines, és un poc l'objectiu. Rehabilitació, educació especial, centre ocupacional, logopèdia, psicomotricitat i psicologia. A partir de tot això s'anirà vertebrant, sempre intentar donar resposta en el col·lectiu. Com vaig de temps? Malament, supos. Vaig fent via. En els anys 80 ens trobam amb un canvi substancial, sobretot pel que fa en el tema ocupacional. És a dir, és vera que partim ja d'una normalització, per dir-ho de qualque manera, una integració de lo que és la discapacitat, des del punt de vista, diguem-ne,
de conscienciació social, és a dir, penseu la terminologia. Ja no se parla de subnormales, no se parla, bueno, no diem de tontos ni monstruos, ni que això és una altra consideració, sinó que se passa d'aquesta terminologia subnormales, se passa a minusvàlids. Bueno, és un avanç. No, vull dir, vistes d'ara, és una barbaritat. Però, clar, què passa aquí? Aquí ens trobam amb una pregunta clara, i que Matter se fa en els seus moments, però se fan tots, que és l'integració en el món laboral. L'integració en el món laboral, és a dir, des de tallers, en aquest cas, de formació professional, des de tallers, el que dirien tallers ocupacionals o preocupacionals, que ja existien en els anys 70, ja se feia, sobretot a final dels 70. Des de Matter se plantegen, els nins o nines, quan tenen 18 anys o 20 anys, de 8 anys primer, després seran 20, 21, què feim? Què feim? És a dir, clar, què passa? Ens trobam que la inserció dins el món laboral és pràcticament una utopia. I a partir d'aquí és quan les entitats, les associacions, les organitzacions de la discapacitat se'n donen compte que han de donar una resposta. I aquí és on apareixen tot el que són, en aquest cas, els centres d'ocupació, centres ocupacionals, després ja seran els centres d'empleo, els centres d'empleo protegit, tot això anirà canviant, anirà avançant. Però la idea és aquesta, donar resposta a una necessitat, en aquest cas, de les persones, perquè les fases vitals d'una persona no acaben de 8 anys, sinó que, evidentment, hi ha tota una vida per endavant. Per tant, l'integració en el món laboral, que a Matter pot ser que es visualitzi a partir de l'inici d'un taller de fusteria d'alumini, en aquest cas que ja se fa una feina adreçada, estan xerrant d'empresa, és a dir, s'està adreçat a una empresa real, dins la vida real. Una altra cosa és que això, clar, estan xerrant de l'any 85, avui en dia això ha canviat, gràcies a Déu ha canviat molt, però la integració en el món laboral jo ho he posat un poc en interrogants perquè és un camí encara hi ha per fer. Un camí que hi ha per fer perquè en el final si la sortida, com se va plantejar en el seu moment, des de Matter o de l'organització Matter, és fer tasques automàtiques, tasques mecàniques i sense cap tipus de perspectiva o de projecció, en el final se converteix en una rutina pràcticament avorrida, que han de tenir aspiracions. S'han de tenir aspiracions i, lògicament, aquí les entitats donen resposta, van donant resposta. Per què ho dic? Ho dic perquè el projecte estrella, podem dir, d'aquests anys, no sé si l'he posat aquí, crec que no l'havia posat, és el centre Isla. Isla, el projecte Isla, crec que estava antes, però bé, és igual, així vaig passant. El centre Isla, que forma part avui en dia de l'organització Matter, neix com un projecte a final dels anys 80, l'any 88, concretament, que és precisament això, és crear, en aquest cas, un centre ocupacional, un centre, en aquest cas, d'empleo, i la idea, evidentment, després és la inserció laboral. Això serien les 3 fases. Però això no se pot fer de sobte, sinó que és donar resposta ajustada a les necessitats de cada persona que està dins d'aquest projecte o que participa d'aquest projecte. Cadascú segons les seves possibilitats, però sense perdre de vista aquest objectiu que és l'inserció. Això és el projecte Isla, crec que és un projecte estrella, que evidentment avui en dia encara existeix, i ha anat canviant, ha anat ampliant, s'ha visualitzat també, però això seria una altra qüestió. Per anar resumint, els anys 90, fixeu-vos que suposen, i ja vaig llevant cosa, és una ampliació, jo diria que és el moment de diversificació, per això seran de model multidimensional, ampliació de serveis existents. I jo crec que aquí ens trobam amb una peculiaritat, que Matter jo crec que ha estat pionera en segons quines coses, i també s'ha de dir. No és per fer ara propaganda, ni la pilota a vosaltres, sinó el tema dels pisos llars. Els pisos llars jo crec que suposa una novetat. El primer de tot se va fer l'any 1991 i respon a una altra necessitat, que la mateixa congregació se planteja. És a dir, he trobat documentació a l'arxiu de la congregació i correspondència, on precisament se parla d'aquesta necessitat de dir, què passa amb aquells nins
que tenen una discapacitat, que estan en situació d'exclusió social, i situació on no tenen famílies, no tenen... Què fem amb ells? Clar, és una resposta novedosa perquè suposa sortir de lo que és lo normal en aquells moments, que era el model institucionalitzador de la discapacitat. És a dir, està a una escola, està a un centre, una residència, això suposava sortir. I per què? Jo crec que té un doble objectiu. El doble objectiu és que les pròpies persones s'autoregulin, s'ajustin, agafin consciència que viuen a un barri, que viuen en una ciutat, per tant surten de sou, i també fa veure que aquelles persones també tenen, igual que tenen un drets, també tenen un deures, tenen un compromís amb la societat. Jo crec que això és fonamental en aquests moments i suposa un avanç que es repeteix, donar resposta, se tracta de donar una resposta en aquella nova realitat que tenc jo davant, el que deien del compromís temporal. Jo crec que això és bàsic, el compromís temporal i la lluita per la justícia, és de justícia. No recordo una de les cartes que enviava, en aquest cas Sor Caritat, la superiora general, parlava d'això, de justícia, dir que això, què fem amb ells? Ens hem d'acompanyar, hem d'estar, de fet, que van estar els primers pisos tutelats eren dues germanes, dia i nit, 24 hores, vull dir que és una feina abnegada des d'aquest punt de vista. A cap, i vaig un poquet en el final ja per acabar tot, només dues cosetes. A partir del segle XXI, ens trobam amb la creació del centre Isla, que és l'ampliació Estrella, en el mateix allà a Son Gotleu, no sé si ho ha estat, vos convido a venir, els qui vulgueu. Bé, ho han de dir ells, però ho dic jo ara, supos que no diran res. El centre ocupacional Isla, que entre el 2000 i el 2003 va fer un edifici nou, pràcticament nou, i per poder albergar o tenir, doblar el número de persones ateses, doblar i un poc més avui en dia, el número de persones ateses en tema ocupacional, empleo, etc. Una altra cosa que crec que és interessant en el segle XXI, que és tot el moviment d'autonomia, autodeterminació del propi col·lectiu. I aquí entraríem en un tema que són els grups d'autogestors. Això és una passa més. I aquí Mater també va ser pioner. En aquest cas s'ha destacat la figura de Josep Antoni Fuster, capellà, sacerdot, molt implicat, per lo que jo sé no l'he conegut, va morir el 2004, molt implicat amb el centre i que va ser l'impulsor aquí a Mallorca de tot aquest moviment d'autogestors. Autogestors que són grups, en aquest cas, que separar ho diu, és autonomia plena, que això és l'objectiu, això és l'utopia, però bueno, l'utopia se pot realitzar. I a cap. A part de l'aprofundiment, l'inserció en el món laboral, jo aquí destacaria, de tots els eixos transversals, el tema de la naturalesa. El tema de la naturalesa com a escenari, no només sensibilització ecològica, sinó com a escenari d'aprenentatge, com a escenari, en aquest cas, de voluntat de protecció, de coneixement i utilitzar el patrimoni natural. Moltíssim de projectes, des dels anys 90 fins ara, s'han basat en això. S'han basat en la natura, s'utilitza la natura com a, igual, que no he dit abans, igual que ho serà també l'activitat esportiva. L'activitat física, no només per la rehabilitació, sinó també soci. Jo crec que això és clau, pioners també a Espanya, els hospitalaris de Sant Joan de Déu, dels quals se veurà i serviran com a model de referència. És a dir, l'activitat física pràcticament estava en els anys 70, fins als anys 70 estava oblidada, com si no poguessin fer esport, no poguessin tenir oci, el qual això anirà canviant, per sort. No entraré en més cosa i jo simplement, com a conclusió així global, i després ja me podeu demanar coses, si voleu, jo sí que parlaria sobretot per resumir, d'aquest carisma per part de la congregació reflectit a Mater, de conjugar educació i sanitat, però sempre des de la perspectiva de la formació, en aquest cas des de l'humanisme, jo crec que neix i creix i s'explica per lo que és l'humanisme cristià.
claríssimament, en el sentit de, ja dic, donar aquesta resposta a qualsevol, diguem-ne, problemàtica, qualsevol situació, i sobretot amb voluntat de transformar. És a dir, passa d'una institució de beneficència, que és quan neix en el context un poquet en què neix, a una institució de reforma social, de reforma, en aquest cas, de construir persones, de construir barri, de vertebrar, influir en un entorn, etc. Bé, no vull entretenir més, gràcies per escoltar-me, arrotllo, i espero que vos hagi agradat.